Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Tenim la millor informació, però volem que participes en comentaris. Avui també tenim novetats. Comencem amb una entrevista a un personatge famós. Avui anem a entrevistar un expert sobre el canvi d'hora. Bona nit, Dràcula. Bon dia, Aina. Com portes tu el canvi d'hora? No te vaig a dir mentides, malament. Per què dius això? Si fa fam. Més tard de nit hem d'anar a estar si no us passem fam. I ara, anem amb Ian, que està a l'altra banda del xarco esperant-nos, sempre tan ben plantat. Endavant, Ian. Palantir, l'empresa d'IA que utilitza el Pentàgon per a localitzar objectius. Informeu-vos. Cada dia s'envien més soldats a Hormuz. Gràcies, Ian. Avui tenim una estrena mundial. Mollons Films ens presenta L'Atracador, una pel·lícula d'acció al final de l'informatiu. I ara una pregunta. Haveu estrenat alguna cosa o s'haveu quedat sense mans? Vos llegim en comentaris. Molts països d'Àsia estan ja tenint problemes de petroli. Racionen el combustible fent jornades de 4 dies, gasolineres tancades, teletreball. Eslovènia és la primera d'Europa. Segons Financial Times, si continua del cau tancant Hormuz en abril, ja podria haver problemes a Europa. I en maig, ja ho veurem. I ara, els esports. Triomf espanyol en motos, desastre en la Fórmula 1, el Pamesa guanya i demà juga la selecció espanyola. Demà dimarts, més caloret, 23 graus i algo de vent. Sí, Aina, he estrenat bragues. Volia dir braquets, és que no parla bé. Xiqueta, menut telediari m'esteu donant entre el vampir i tu. Si ho arriba a saber, no pregunte. La farmàcia de guàrdia de la Quas per avui dilluns està en la carretera d'Aldaia número 9. Bona nit, demà més. ¡Atracador, amarra el barco!